Aquest passat cap de setmana es va celebrar el tradicional aplec de Sant Antoni de Puigpardines que va comptar amb més de mig miler de persones. La jornada va començar amb un multitudinari esmorzar popular d'hivern amb torrades, carn a la brasa, allioli, coca i begudes. En el transcurs de la diada la cobla la principal de Porqueres amenitzava els actes. Al migdia es va fer la missa solemne acompanyada d'una orquestra que va posar la nota dient a l'acte en una ermita plena de gom a gom. La pobresa té noms i cognoms. Demà hi podria haver el teu. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.